Bones, benvinguts a un resum més d'un dels meus directes de Twitch. Avui fèiem una amanideta fresqueta d'estiu, on farem una amanida de llenties amb carbassó i posarem una mica de tonyina feta a baixa temperatura, ja veureu que queda molt i molt guai. Vale, comencem per bullir les llenties. Les havia deixat 7 o 8 hores en remull. No cal, però bueno, els hi podeu deixar. I les poses a bullir a foc mig alt, que vagi fent xup-xup i amb un polsim de sal i que es vagin bullint. Vale, comencem a preparar el que serà la tonyina. La farem a baixa temperatura, la couré aquí dintre un pot, al bany Maria, i a dintre el pot hi posarem coses per aromatitzar-la una mica. I vaig posar un parell d'alls aixafats, una mica de gengibre. Després aquí ja hi ficava, ja hi entafonia la tonyina, i després hi vam posar unes fulletes de llorer, una mica de romaní, un raget d'oli, una mica de sal, i després és qüestió d'emplenar el pot fins a dalt d'aigua. Hi posava l'oli, una mica, i veus, emplenar el pot fins a dalt d'aigua i tapar-lo, i després buscar una olla que arribi a cobrir-lo com més millor. L'emplenem d'aigua, que tapi tota la part del pot, i el posem al foc amb aigua que vagi fent xup-xup. No cal que estigui molt i molt forta. Vale, mentre esperem que s'acaben de fer les llenties i la tonyina, anem a ratllar els carbassons. Jo no els vaig rentar gaire perquè són del meu hort aquests, i sé que no porten gaire merda. Però si els heu comprat, millor rentar-los bé, perquè com que farem servir la pell, poseu-los una bona netejada, millor, així s'assegurem el tiro. I després amb un pelador, aquest pelador que va fent espaguetis, us ho recomano, va molt bé tenir un pelador d'aquests, no valen res, els tot a 100, i jo fa anys que faig servir per fer espaguetis vegetals de moltes coses i va molt bé. Doncs res, bastant senzill com anar fent. La part del cor del carbassó no li poso, a la que arribo a les llavors paro. Allò ho podeu guardar per fer una truita o qualsevol cosa, però només faig servir el que seria la part exterior del carbassó. I ja veieu que queden molt guais, així quan amb el carbassó cru tal qual tenen un punt cruixent, ja veureu que queden molt bé a l'amanida. Vale, la tonyina ja està, la trec del pot, que es refredi una mica, i com que les llenties ja estaven també, aprofito per escórrer-les i posar-los un bon raig d'aigua freda que es vagi refredant. Mira, veieu com queda la tonyina, el que us deia, Queda com si fos tonyina de llauna, tal qual. Ara només és qüestió d'anar-la traient i anar-la esmicolant a sobre de l'amanida. El que heu de guardar, si podeu fer, després podeu guardar per fer altres coses els alls i el gengibre. Jo us aconsello que ho guardeu. Vale, tallem una mica de ceba, així per afegir a l'amanida. Després de formatge hi vaig posar parmesà i feta. I amb el parmesà faig làmines així i després, com que és molt sec, les micoles, i veieu, es queda engronat i queda perfecte l'amanida. I després la feta la vaig tallar a dauets petits. Qüestió d'anar tallant així a dauets. És com mini quadradets i cap a dintre. Te'ls trobes a l'amanida, te'ls puguis menjar sense problemes. Això són alls encurtits, que no cal... els tallo una mica perquè són molt grossos, però no cal fer-hi res. Ja els hi podeu ficar així directament. Són com alls avinagrats, ja es poden menjar directe. Els tomàquets secs, que a mi sempre m'agrada aprofitar una mica l'oli que porten, que és molt aromàtic, i n'hi poso un raget. Així donen un gustet guai. No molt, però una mica està bé. I el tomàquet tallat a làmines i cap a dins. Vaig agafar olives petites negres i els hi vaig treure el pinyol. I jo és que no m'agrada posar olives així en una amanida amb tanta cosa, és perillós perquè et despistes i pots fotre mal amb el pinyol. I res, trinxadetes i cap a dins. Amb les llenties i ja es pot barrejar tot. Una mica de carinyo que no es trenquin molt ni els espaguetis ni les llenties. I ja tenim l'amanida feta. Ara anem a fer el pesto. Jo sempre que faig servir els pinyons per cuinar m'agrada torrar-los, perquè crec que queden molt més... deixen anar com una mica d'oli i els poso en una paella sols, la paella sola, ben calenta, i poso dels pinyons fins que van quedant marronets, els vas remenant, i trobo que queden molt més gustosos.
Després, per fer el pesto, hi poso el parmesà, així trinxadet, una mica de parmesà, i m'agrada posar-hi llevat nutricional, perquè encara emfatitza més el gust del parmesà i li dona més umami encara. Després els alls que hi he posat són els que havia fet servir per la tonyina, que mira, així ja els reprofitem. Com que encara estan bastant crus, doncs hi queden molt bé. Una mica d'alfàbrega, vaig barrejar, tinc 2 alfàbregues de l'hort, de fulla grossa i de fulla petita, i els vaig barrejar. Ara hi vaig posar vinagre en vez de suc de llimona perquè no tenia llimona, Però el normal és posar-hi el suc de mitja llimona. Però bueno, no en tenia i em vaig despistar i vaig posar vinagre. Algun àcid per compensar. Després posem una mica d'oli, comencem a trinxar i després, a mesura com veiem com ens va quedant, anem jugant amb la textura que busquem. Si volem que quedi més líquid i hem d'anar ficant més oli, podríem posar una mica més de vinagre si volguéssim, i si no, doncs anem a la que trobem la textura que a nosaltres ens agrada, doncs ja ho deixem aquí. Haurem de posar-hi oli i llestos. I després aquí el xef en ruta, un noi del xat em va dir: si tens trompetes de la mort seca, i queden molt bé, i queden molt guai al pesto. I mira, com que just en tenia, doncs vaig dir, va, provarem. I va quedar realment bé, N'hi vaig acabar posant un bon grapat, perquè me va agradar. Si no ho heu provat mai, us ho recomano que ho proveu perquè queda molt bé. I després per muntar el plat, no és posar el plat, posar l'amanida, una cullerada de pesto a sobre i després, si vulgueu, hi podeu ratllar una mica de parmesà o alguna cosa així. Però, bueno, no fa falta res més, Així ja està boníssim. Bona cuina. Com ho estimés? La combinació de formatge. El formatge de pintada, mil gràcies. Bueno, doncs a mi amanides d'aquesta, ara que a l'estiu, que són molt faciletes de fer i entren així ben fresquetes, més si us en sobre, la podeu guardar a la nevera i amb el pesto queden espectaculars. Us aconsello que la proveu, que ja veureu que estan boníssimes. I res, merci per aguantar fins aquí i el de sempre, Ens veiem a Twitch els dimarts i els dijous i els diumenges. Dimarts i dijous al migdia i diumenges cap allà a les 8. I res, passem una estoneta cuinant, xerrant i passant-ho bé. Vinga, gent, una abraçada. Ciao, ciao.